El alcalde de Gandía ha contestado a las declaraciones de Loles Cardona, alcaldesa de Benirredrá, respecto a la polémica que ella ha creado en torno al trinquet. I este ajuntament la convida a que si té algun problema vagi als tribunals. Nosaltres estem ací per defensar els ciutadans de Gandia, hem fet les coses com cal i esta senyora es va dormir, no va fer al·legacions i ara vol clavar a tot el poble de Benirredrá en un lío i, evidentment, crispar per a veure si aconsegueix algun vot per a les pròximes eleccions, que jo li desitge el millor. Si estas prepugueren ja fer els fonaments, que es comencen. Tenen l'ordre donar de que el trinquet ha d'anar endavant i es començant. Nosaltres, torno a repetir, hem fet els deures. La que no ha fet els deures és l'alcaldessa de Benirredrà.